L'Ajuntament de Puig-reig ha invertit 4.000 euros en la rehabilitació de l'antiga biblioteca a la plaça de la Creu, convertida ara en el nou espai jove, un local pensat perquè els puig-regencs i puig-regenques de 12 a 30 anys gaudeixin d'un punt on desenvolupar la seva activitat social. La idea és que sigui un espai que tant sigui lloc de trobada per les diferents entitats juvenils que tenim aquí al municipi, com pot ser el grup de joves de Puig-reig, com pot ser els Diables, que tinguin una seu, diguem, de lloc per fer reunions, i a part doncs, que durant la setmana sigui un espai on els joves del nostre poble, joves que van a l'institut, poder que són els que durant la setmana estan aquí al poble, puguin venir a les tardes aquí, ja sigui per venir a fer treballs, o sigui per venir a jugar al futbolín, per venir a jugar a la PlayStation, o per simplement per venir a passar la tarda. L'equipament disposa de diferents estances àmplies amb mobiliari per facilitar les reunions de treball i el desenvolupament de les activitats. Els primers usuaris del local han estat els alumnes de l'Institut que han pintat un mural com a part optativa del seu recorregut pedagògic. Per part de l'Institut sempre hem intentat col·laborar, diguéssim, amb diferents coses del poble, i una d'aquestes és interessant perquè sempre estem fent coses potser allà dins, i sortir de fora de l'Institut també és interessant. I una d'aquestes coses és, per exemple, col·laborar amb l'espai joves. El mural s'anirà canviant per mantenir l'espai en renovació constant i seran els mateixos joves els qui s'encarregaran de dissenyar-lo. El local permetrà també acollir entitats amb la voluntat expressa de l'Ajuntament de potenciar el treball en xarxa. La idea és que aquí coincideixin molts col·lectius de gent. Ja sigui un col·lectiu de joves que poder estar ficats en una entitat i ja sigui joves que venen aquí a passar una estona de lleure. Doncs que aquests diferents tipus de col·lectius coincideixin en un espai i això pot ser doncs, que sí que porti a fer coses noves pel poble. Els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Puig-reig van ser els encarregats d'animar amb un concert la inauguració del nou espai divendres passat i alhora gaudir de les possibilitats d'un local pensat per la gent jove.